Jefe! Nada, toque, va, digo que sí, bon dia, jefe, bon dia, què passa, jefe? Va, jefe, va, que avui és el meu aniversari, va, que faig 16 de tacos, jefe, moltes felices. Jefe, va, joder, el puto euro, va, joder. Vinga, no, fora! Hòstia. Què passa? Jefe, bon dia, què? Una propineta, va, per fa. Merci, gràcies, senyora. És que avui faig 16 anys, saps? Faig 16 anys, em faig gran. Què passa, jefe? Bon dia, on anem? Avui és l'aniversari, faig 16 de tacos, moltes Tinc una merda de toro, sí. Ho sento, només tinc... No en tinc més, Un altre dia... Tranqui, que avui és el meu aniversari, convido. Agafa-les. Ok? Merci, jefe. Què passa, jefe? Bon dia, una propineta, porfa, va, una propineta, va, que avui faig 16 de tacos. Avui també? Sí, L'altre dia ja m'has dit que era el teu aniversari. Ja, és que... Cada dia fas anys. Té. Gràcies. Ei! Puja. Puja! Passa. Uepa! Està guapo, no? No guapo esteu o què? Vols veure alguna cosa? No, merci, no. Quants anys tens? De debò, no m'enganyis. No, 15. Però la setmana que ve faig 16. Per què cada dia dius que és el teu aniversari? Doncs perquè està comprovadíssim que la gent et dona millor propina. Ah, sí? Sí. Mira, de fet, tinc un col·lega que em va dir que no sempre surt bé el conte de la llagrimeta, saps? Saps o no? No. Sí, el conte. Que no. No? No? Sí. No. Sí, ala. Tinc gana, i no sé anar a dormir. La meva mare està malata, tinc 3 germanets. I si dius que estàs malalt, doncs de seguida pensen que ets un yonqui, saps que tens els síndromes que no volen ni que els toquis al cotxe. Doncs la gent està fins als pebrots que els diguis aquestes coses. No sé, està tip allà. Sí, la misèria no agrada a ningú. Sí. Vols veure'm? Ai, no, ja t'ho he preguntat. Què tens? Què tinc? Sí, per veure. Obre la nevera. Hi ha de tot. Ja, joder, no sé què agafar. Estàs acostumbrat a beure alcohol? Però ets menor. Sí, els menors també va bé. Bé, doncs agafa el que vulguis. Una cervesa. No. Prefereixes alguna cosa més forta? Un gin? Un què? Ginebra amb lima, barrejat amb coctelera, molt de gel, servit a copa ampla. Em sembla que n'hi ha. Això. Està bo. Tu no vols? No, la lima fa acidesa. Jo només bec aigua. Sense gas. Aigua. Sí. No et vols engreixar, oi? No tinc ni un gram de greix. Ja me n'he donat. M'agrades. És per això que m'has fet venir aquí, perquè t'agrado. Despulla't. I tu? Tu. No t'espulles? Tu primer. Vols mirar-me? T'assembles al meu fill. Tens un fill? Sí. I té... la teva edat. I què fa? Què fa? Sí, vull dir, que estudia o de què curra, no? Segur que no és un penjat com jo. És un bon estudiant, anirà a la universitat. Empresarial. Estudia per ser empresari. No és ben bé això. Però bé, podríem dir que sí.
Tens marit? Sí. I què fa? Tira la seva secretària. Ja, només fa això? No! De vegades també se'n tira. Quan hi ve de gust. Se'n tira! Ja. Sembla què? Sí, em sembla bé el què, que es tiri tu que li ve de gust o que es tiri la seva secretària o el què. Deixeu estar. M'agrada. Ja, m'estic, sí. M'agrada. També t'agrada el teu fill o què? Fill? Què vols dir? Res. Vols que... Ets molt jove encara. Tens molt per aprendre. Soc llest. Oh, sí. Aprenc ràpid, sí. Tu també te'n vols tirar? Si tu vols, sí. Sí que vull. T'he de pagar. Dona, pues sí. La veritat és que sí, perquè no tinc ni una puta pega. O sigui que a mi cada calés m'aniria bé. Fa sovint això? El què? Anar-me'n amb algú allí per diners? Bueno, depèn, o sigui, tampoc et pensis que m'ho estan demanant a cada moment. No, però alguna vegada sí. Sí. Explica'm. No, és que no m'agrada Fa vergonya. No, però... Jo què sé, què vols que t'expliqui? No sé. Que ja t'ho pots imaginar, no? Vull dir que si quan acabes de fer els malabars, doncs en comptes de donar-te les monedes, et donen un bitllet, ja... M'agrada. Tu també m'agrades. Em fas pensar en el meu fill. Tu no em fas pensar en ma mare. Hòstia, ja! Perdona. No, perdó. No, ja m'agrada que em abracis, ja. Ningú no t'abraça, mai? No. No tens família? No. No en vius? Va, no et despulles. No t'agrada parlar de tu? Va, despulla't. Despullant-ho? No. Despulla't tu mateixa. Jo em quedo aquí. I et miro, com tu has fet abans amb mi. Jo mirava perquè pago. Ja, i quan em pagaràs? Quan o quan? No t'entenc. M'agrades. Té, posa-te'l. Una propineta, jefe, va, porfa, avui és el meu aniversari, que hi ha moltes, va, jefe, va. Va, una propineta, porfa, va, dale, jefe, dale, grande. Fàstic. Joder, bon dia, jefe, què tal, com anem? T'ha agradat, va, una propineta, jefe. Si necessites una feina, vull dir, si vols un treball, telefona amb aquest número. Merci. Telefona. Hola. Passa, potser és una mica tard, però és que aquests dies estic molt afeinat i ara teniu un moment. No, que va. Tranqui. L'he telefonat des del meu mòbil, tinc un mòbil. Saps? Sí, vull dir que és meu. No l'he robat ni res, però no es pensis. Vull dir que m'ha parlat un col·lega, que potser sí que l'ha robat, perquè no l'he robat. Quan m'has telefonat t'he dit que vinguessis a aquesta hora perquè tenia feina i no et podia rebre abans. Que va, cap problema, t'ho juro. Seu, vols veure alguna cosa? Té begudes en el despatx? Sí, de vegades he de convidar algun client. Guai, què té? Coses de feina, saps? Per beure? Sí, per veure. Whisky, ginebra... Té un gil·let? Em sembla que no tinc llima. Té birra? Cervesa? Sí. No prefereixes un whisky? Un whisky? Amb alta. Doncs sí, un whisky. Sol, amb gel... No, o prefereixes aigua?
Amb gel va bé. Amb gel. Sí. Havies begut el whisky de Malta alguna vegada? Sí, està molt bo. Malta. No hi ha cap com aquest, És el més car. Que guai. T'agrada? Que flipa, sí. No estava segur que em telefonessis. Em va donar la targeta perquè el telefonés, no? Sí. Pues l'he telefonat. Necessites diners? Buah, pues sí. Sí, és que no tinc ni una puta pela, o sigui que una mica estic tieso, saps? Et drogues. No, que va, no, passo totalment de drocs, no. No, o sigui, algun porret de tant en tant, però ja està com tothom, no? No? Vale, doncs no. Quan era petit es nifava cola, pagament, saps? Però és que em fotia brutal. Mira, de fet tinc un col·lega que es picava tot el que trobava. O sigui, un dia es va pagar una gocinote que es va tirar davant d'una casa. O sigui, enterrat al carrer, però és que creia que podia volar el tio, saps? Sí, va ser fort, Va quedar... Sí, jo em vaig passar tota la nit al seu costat. Però és que llavors va arribar la Pasma, tio, i em vaig haver d'obrir a tot hòstia, perquè si em pilla la Pasma és que em porten a menors. Diu, no, t'ho juro, a menors no. Oye, parlem del burro, no? T'interessa un treball fix? Depèn de quin sigui el treball. Un de ben pagat. Vale, quin és? Vols més whisky? No. Tens pares? Ma mare és a presó. O sigui, em sembla que encara li queden 2 o 3 anys, no sé, vull dir que no sé ni m'importa, I mon pare... Mon pare va morir la setmana passada. Crec. Una mica més, no ho sé. Vull dir que m'ho van dir, però ara tampoc. Vull dir que quan estava viu tampoc ens veiem gaire. Vull dir, em sembla que l'última vegada que el vaig veure va ser... fa 5 anys. 6. No tens ningú? No. No tinc germans. Vius sol? No, què va, visc en col·lega, soc una ocupa. Quina hora és? 2:15. Tens pressa? No, què va. Vols que anem a sopar? Anem a Bueno, de què? No sé, de coses. Però tu et vols ficar allà a mi, no? No. Sí. No. Sí, llavors per què em vols portar a sopar? Encara no m'has dit quin curro tens per mi. M'agrada que em tuteixis. Ei, escolta'm, que no et faci vergonya de demanar-ho. No hem demanat-te què? Va, anem-nos al llit, va, tens lloc aquí, no? Et dedic a prostitueixes. Ei, que si vols ho podem fer aquí mateix. No t'he fet venir per... Tu segur que tens un sopar aquí? No. Sí, segur que... Escolta, tu ets un tio guai, vale? Mira si és guai, que jo t'ho faria per la cara, però... Joder, jefe, que la vida està molt xunga, tio. No, ja ho sé. No. Ja ho sé que necessites diners i tot. No, escolta, vols que em tirin boles aquí? No. Que no és igual. Que no. Vale. Ets aquests que els agrada que els mirin, vols despullats de... No. Vale, joder. Vale, que és tampoc el que organitza així, tio, jo què sé. Jo estic aquí per fer el que vulguis. A mi tant se me'n fot, saps? Vols que parlem? Vale, doncs parlem. Està. Anem a sopar. Tens gas? Jo una mica sí.
No m'has preguntat com em dic? No. Et dius Abel. Em dic Abel. Puja. Puja. Ah. Avui fan 16 anys. Avui també. No. Avui és de debò. Ah, felicitats. Merci. Trau-te el nas, va. Ai, que no t'agrada, jo trobo que és divertit. He comprat una cosa. Com sabies que avui era el meu aniversari? No ho sabia. No sabia que avui era el teu aniversari. T'ho he comprat, he anat a comprar unes camises per meu fill, pensat que tu també necessitaries. M'ha vingut a gust comprar-te un parell. Estava segura que et trobaria al semàfor com l'altre dia. El meu fill, com que és ros i blanc de pell, li cauen millor els colors foscos. Però té. La beige i la blava són per tu. A veure si t'agraden. També t'hauria de comprar uns pantalons i uns calçotets. I unes sabates. Avui porto, Unes sabatilles deportives. Compraré unes sabatilles deportives. Quin número gastes, a veure? Doncs aquestes són un 43, però una mica grans, o sigui que un 42. 42, perfecte. Saps que mai no he portat sabates? Ah, no? Ui, el meu fill sí que en té. Bé, no se les posa mai, però... Ui, sí, últimament el trobo tan prim. A mi ja penso que està massa prim. No, i això que menja, Ui, ja ho crec que menja. Menja però no s'agreixa. No, està prim però sa. Mai no està malalt. I no per aquí ni un segon. Que si a l'institut, que si al bàsquet, que si sortim a colla... No, a mi no m'agrada que surti de nit i torni tan tard, però bé. És que per això està tan prim, perquè no para quiet ni un moment. Ui, tu també estàs molt prim. Puc veure? Sí, si resta tu mateix. No em vols tu? No, és tard. Veus whisky? Sí, m'agrada. No n'havia pres fins fa uns dies, però un tio me'n va convidar i està guai. També vas amb homes? No m'ho havies dit. No, amb homes no, però aquest, el del whisky és diferent. Ja, i què és el que té de diferent? Tu no tenies pressa? Què vol de tu el tipus del whisky? Res, ja t'he dit que amb ell és diferent. On l'has conegut? Al carrer, com a tu. Oi, què és el que és diferent? Res, ja t'he dit, no em fa fer res. No em fa fer res, no em demana que me'l folli. Tens un punt. S'ha fet tard. Me n'he d'anar. Hola, jefe, com va? Bon dia, què tal? Hola, com et va? Sí. Puja, anirem a fer un torn. Ok. Ets un tio legal, tu? De debò? Sí. Sí, no pots córrer una miqueta més o què? Foli una mica, va, jefe, va. Va, sí. Va, mira, un dia amb un col·lega vam provar un cotxe, és que vam anar per la carretera de la costa, tot hòstia, o sigui, va ser increïble, t'ho juro. Vols que hi anem? Ara? Sí. Va, foli. T'agrada córrer? Corre! Hòstia, si m'agrada córrer, m'encanta córrer. Però corre a tot hòstia, o sigui, corre! Què pot passar, que ens la fotem? A aquesta velocitat et mates, una llet i ja està, però què més dona? Què més dona, ni te n'adones? No et fa por morir-te? No, tio, no, si estàs viu ja saps que pots morir-te. Morir-se no deu ser pitjor que viure, no? El meu fill es va morir! Va, tens un fill? El meu fill es va morir! Foli, va, El meu fill es va morir! Hòstia, Es va morir! corre! Corre més! Corre més! Corre! Quins collons que tens, jefe, t'ho juro. Hòstia, està guapo, però guapo, és que m'has fotut per corbata, tio. Hòstia, sí,
En sèrio, t'ho dic en sèrio, és que tu ets un tio collonut. Gràcies. No, en sèrio, ets el tio més collonut que conec. Quan vulguis ens en tornem. No, jo no tinc pressa, No, tu sí? Però no t'espera la teva dona? No. Però tu tens dona, no? Vull dir que estàs casat? Sí. No esteu separats? No. Vale. No has dormit mai a la sorra? No, mai. Jo sí. A l'estiu. S'està de puta mare. Ets un tio estrany, tu. Jo? Sí, tio, sí. Sí, no sé ben bé el que vols de mi. No sé, vas dir-me que tenies un curro per mi, però és que encara no me n'has parlat. Mira, al principi pensava que volies follar-me, tio. No. Però t'agrades de mi. Sí. Ah, i el curro? L'altre dia em vaig atrevir a proposar-te. No sabia com t'ho prendries i volia esperar que ens tinguéssim una mica més de confiança. Em feia por que no volgués. No, ja ho deia jo, sí. No és ben bé un treball, A veure, en què quedem? Què quedem? Jo tenia un fill. Va morir quan tenia 14 anys. Ara t'ho diré la teva edat. El va atropellar un cotxe. El vaig acompanyar a l'escola amb el meu cotxe, com cada dia. Saps què va ser l'únic que em va dir? Em va dir que jo tenia pels collons. Va baixar del cotxe, va creuar el carrer pel pas dels vianants i el van atropellar allà mateix. De la trompada que va rebre va caure i es va donar un cop al cap. Va estar 2 dies en coma, 2 dies! La seva mare i jo, en aquella sala d'hospital, esperant un miracle. Tens molt de temps per pensar en 2 dies. Et dius que el nen se salvarà i al mateix temps et prepares pel pitjor. Penses què faràs si el nen no se'n surt. Penses com podràs seguir vivint sense ell. Penses que la pena et matarà. I mentre esperes el miracle, esperes que aparegui un metge i et digui que el nen és fora de perill. Esperes fins que... Ho sento. M'agradaria que fossis com... M'agradaria que fingissis ser el teu fill, que em diguessis pare. I em pagaries Sí. per això? Ja, però... Jo no sóc el teu fill. Per què, jo? Perquè te li assembles. Ja, però... No sé, me li assemblo molt? Sí. Escolta, no tens una foto d'ell? No. A casa en tinc, però mai no les miro. Si mires les fotos d'algú que ha mort, t'acabes per oblidar com era quan vivia i només el recordes a través de les fotos. Ja, però... No sé, n'estàs segur que jo m'hi assemblo tant? Ell era ros. Ja, jo sóc moreno. Sí, però te li assembles, Et costaria molt dir-me pare. Fer com si jo fos. Com si tu fossis el meu pare. I quan em pagaries per això? No sé què hauria de fer, quins horaris hauria de venir a casa teva a viure. I vindries? Joder, segur que s'està de puta mare, però no sé, a casa teva és estrany, no?
No cal que de moment vinguis, Per ara podem quedar algunes tardes i veure'ns. No, escolta. No, és que tu m'estàs vacilant, no? Tu t'estàs pixant a la meva puta cara, no? No, és que no em crec res del que m'estàs dient. No, tu què vols de mi? Tu el que vols és follar-me. No, tu el que vols és follar-me. Tu el que vols és que et digui, jo què sé, tu vols que et digui papa mentre dones pel cul, és això. Tu vols que et digui papa mentre dones pel cul. No m'agrada que em vacili, tio, tu m'estàs vacilant a la puta cara. Folla'm, jo què sé, folla'm, mira, vols que te la xupi, doncs te la xupo i ja està. Estàs plorant? Joder. Joder. De veritat, Mas. De veritat, mira, sempre. Sí, ets igual, ets... Vale, ho sento per això, ho sento, però és que aquí, jo què sé, no... Dic que raríssim cap, em costa de creure, pensava que era mentida. Quan et veig és com si ell no s'hagués mort, Tot per això. Va. Va, estàs bé. Ei, espera un moment, tio. Espera, va. Vols dir per conduir? Sí, queda't aquí amb mi, va. Va, en sèrio, seu aquí al meu costat. Va, seu aquí. Jo aquí m'hi quedaria per sempre. Quan sóc amb tu, no hi penso. Si pots deixar la ment en blanc. És això el que fan les drogues, oi? Et deixen en blanc, en un lloc amb parets blanques, de mobles blancs. Hi ha silenci, tothom refuix. Com en un hospital. Ja has estat? Vaig estar a l'internat un temps, quan va morir el meu fill. Em donaven pastilles. Pastilles? Per no pensar. Sí, no, és important, no pensar en res. Sí. O sigui, ni en el passat, ni en el futur. Tu tens un futur. Sí, jo tinc un futur que és una merda, Tequila. Vols que ens quedem a dormir a la platja? Si està tan bé. Sí. El teu fill es deia Abel? Sí. Jo també. Jo també em dic Abel. Encara no t'has vestit? No tinc cap pressa. Jo tampoc. No has de tornar a casa teva? Amb el teu marit i el teu fill, el que vol estudiar per ser empresari? Ja sé que no t'agrada parlar-ne, però m'agradaria saber on vius, amb qui vius, què fas... Vols saber-ho? Sí. Doncs ja t'ho pots imaginar, no? Misèria, fam, delinqüència, no? Tot allò que sempre t'has imaginat dels marginats socials, doncs allò, exactament allò! No en dieu així, marginats socials, la gent que us agrada tenir tot etiquetat, no? Aquí el whisky de marca... no, que tu no prens whisky, tu deus menjar caviar, tu sempre, caviar... O aigua de botella, oi que tu veus aigua de botella? És el puto dia, i aquí la roba de marca, allà els calçotets de disseny, i allà ben lluny, però encara més lluny, encara més refotudament lluny, allà, els marginats socials, allà. Qui té la culpa?
Mira que hi hagi marginats socials, no ho sé, ara que jo en sigui un, doncs mon pare o ma mare o jo què sé. Mira, de fet, si mon pare n'hagués fet servir un d'aquests, saps què passa? O jo què sé, si en comptes de sortir del conte de ma mare hagués sortit del conte... Què, el meu? Potser la teva vida seria molt diferent, Doncs mira si el teu fill viu bé. Sí, saps si folla? El meu fill, no, clar que no, és una criatura. Com que no, però si em vas dir que tenia la meva edat, jo follo des dels 12 o des dels 13, ara, que s'enfollessin a mi, d'això ja fa bastant més, la veritat. Sí, des de sempre se m'han follat, des de sempre. Em sembla que no ho sé, des de que era petit. No me'n recordo la primera vegada que se'm va follar, era tan petit que ni ho recordo, això passa, El saps? meu fill no, Ja. ell no. El teu fill no folla, doncs saps què? Que jo sí, però és que jo sóc un marginat social. I els marginats socials se'ns folla tothom, se'ns folla la mare, se'ns folla el pare, se'ns folla el capellà, se'ns folla el mossèn, el cura, i se'ns folla sa puta mare, saps? Que al final t'acostumes, al final t'acostumes a tot, saps? T'acostumes? Sí, a tot, No. t'acostumes a tot. No, hi ha coses a les que mai no t'acostumes. Té, pots quedar una estona, si vols. Com va? Bé, Què fas? espera un moment, no vinguis, Explica'm què fas. No vinguis que et conec, un moment. Au, va. Va, espera, tingues paciència, un moment. Sorpresa. Què? Què et sembla? Per què t'has tenyit? No t'agrada? No sé, he pensat que t'agradaria. Per què ho has fet? Per què ho has fet? Per què ho has fet? Ara, no sé, em vas dir que el teu fill era ros, doncs... Si vols et puc tenir del meu grup un altre cop, No, és que només no m'ho esperava. No m'ho esperava. T'has enfadat, no? En sèrio t'has enfadat? Doncs mira, em sap greu. Em sap greu perquè estic content i volia que tu també ho estiguessis. Ja està. T'has enfadat en sèrio, vale? Molt bé. Doncs mira, ho sento, ja està. Estàs rient? Ets feliç? Estàs content, no? Sí. Doncs jo sí que estic content. Mira, saps que mai no havia estat en un hotel de vacances com aquest? Mai no, esclar. No, però si està de puta mare. Anava a dir-te que... Què? Res. No, va, digues, què? Anava a dir-te que ja havíem estat en aquest hotel altres vegades. No. Sí. No. Sí. No, que no, tio, amb mi no. Hi havies estat amb el teu fill, tu, la teva dona i el teu fill, però és que jo no sóc el teu fill. Fa 3 estius. Van ser les últimes vacances que vam passar junts, no ho recordo? No, esclar, Que no, ho recordo res. tio, que jo no sóc el teu fill, potser m'hi assemblo, però no ho sóc. Vull que ho siguis. Vale, doncs mira, si vols podem fer que la meva vida va començar el dia que em vas trobar pel carrer. Ara. Va, anem a fer un tot, vols? Tinc ganes de passejar, s'haurem de preparar la pastella. No, espera un moment. No, què passarà després de tots aquests dies? Què passarà després de les vacances? Què hauré de fer? Doncs que si he de ser com el teu fill, ho he de ser a totes hores, no? Jo què sé, m'agradaria anar a estudiar. Mira, m'agradaria anar a viure a casa teva amb tu, la teva dona, que és que mai no em parles de la teva dona. Esteu separats? No, ja et vaig dir que no. Llavors, no sé, no puc anar a viure amb vosaltres. No, jo ja voldria, però no pot ser. Però quin problema hi ha? Problema? Ella no ho voldria, és això. No és això. Doncs llavors què? No
no puc explicar-t'ho, no ho entendries. Clar que ho entendré. No. Que sí? Que no. Que sí, que ho entendré, si m'ho expliques, ho entendré. Que no. Que sí. No em deixis, No em deixis. No, Toda, no, per favor, no em deixis. El meu gran, ets un nen encara. No et deixaré, però tu no em deixis a mi tampoc. Ara que t'he recuperat, no podria resistir perdre't una altra vegada. Com estàs? Bé, Alguna novetat? Cap novetat des que ens vam veure el passat dilluns? he conegut un noi, té 16 anys. I qui és? Un noi, fa jocs normals pel carrer. I com l'has conegut? Se'm va acostar en un semàfor. Passa al barret i demana ajuda. En un semàfor? Sí, jo anava conduint. Jo em vaig aturar. Es va posar vermell, ell hi era. Fa malabars, ja t'ho he dit, oi? Se't va acostar? I què? Li vaig donar unes monedes. S'assembla... No, de fet, no se li sembla gens, però té la seva edat que tindria la Belsi. No sé si faig bé, no ho sé. Ens veiem i hem passat uns dies junts en un hotel de la platja, al mateix hotel on vam anar fa 3 anys. Si tu veus cada dia necessito estar amb ell. I ho has explicat a la teva dona? No, I no penses fer-ho? no, Per què no? perquè aquest noi només és meu. I no vols compartir-ho? No, és meu. Sé que ella faria qualsevol cosa per fer-se el seu. La meva dona és maca i segur que... Segur? Què? Utilitzaria el sexe per prendre, no? Per què hauria de voler prendre-te? Perquè jo li vaig prendre la Bel. Quan sóc a l'hospital no he de pensar en res, tampoc no he de fer res. Només deixar que passin les hores, no, ni això tampoc, no ho he de fer. Les hores passen soles i no penso en res. Em doneu pastilles, tot és blanc, tot és silenci. Si està tan bé, és com estar ajagut a la platja. Mai no has dormit a la platja? Només sents la remor de la mar i la respiració del teu fill que dorm al teu costat. Creus que tornaràs a veure aquell noi? No vull veure ningú, no vull parlar amb ningú. La gent em pregunta, em diuen coses, jo no responc, però... Fa dies que no he anat a casa ni a la feina tampoc. M'acabaran per acomiadar-me, però no m'importa, res no m'importa. Sí. T'importa aquell noi? Potser em vindrà a visitar. Aquí? No sap on soc, em buscarà. M'esperaran al semàfor i jo no hi aniré més. Em va demanar que no el deixés. Què creus que pensa el meu fill? No t'entenc. Què pensaria si em veiés amb el noi? No et veu. Ja ho sé que no em pot veure. Saps què va ser l'últim que va veure? Em va veure a mi. Quan vaig sortir del cotxe encara era viu.
Jo li vaig agafar la mà i em va mirar i va tocar els ulls. Es va tancar i es va quedar com tranquil. Com si sabés que estant jo al seu costat no podria passar-li res dolent. Una vegada era molt petit, que es va despertar a la nit plorant i dient que tenia por. Jo vaig anar al seu llit i li vaig dir que no en tingués de por. Que mentre jo estigués amb ell no li podria passar res dolent. Em va agafar la mà i em va dir que ja no tenia por. Creus que es va adonar que era jo qui l'havia atropellat? M'ha tornat a passar. El què? M'ha semblat tornar a veure el meu fill. Saps que això és... Sí, esclar, jo sé que no pot ser cert. El meu fill és... El meu fill és mort. El meu marit el va matar, ell va matar el seu propi fill. Va ser un accident. Sí, va ser un accident. I ell et necessita. Qui em necessita? El teu marit. No, el meu marit no. Ell està tan mort com el meu fill. Cap dels dos no tornarà a la vida. El teu marit és viu. Està tancat aquí dins, és viure? No. No creus que pot tenir ganes de sortir? No. N'heu parlat? No parlem. Ell no diu res. I jo tampoc. I si diu alguna cosa no l'entenc. Diu coses que no tenen sentit. No tenen sentit per mi, perquè per ell sí que es deuen tenir. Es queda mirant a l'infinit. I pensa. Pensa. I no li has preguntat en què pensa? Pensa en el seu fill, que no pot pensar en res més. Ell pateix. No, nen, no pateix, ja no. El teu marit sí. Jo també pateixo. Sí? Però tu ets més forta que no pas ell. Tu has estat capaç de seguir endavant. Ja ho sé. Et costa. Et costa. Però tu ets forta. Tu pots ajudar-lo. Qui m'ajuda? Tu. Tu mateixa. Avui he comprat dues camises. Dues camises pel nen, no me'n recordava. Les he vist i he pensat que les caurien com que arròs. I què has fet amb les camises? Les duc aquí. Sí, està bé, Tu i jo. Sí. Tu i jo i la Mar. Vols banyar-te? Ara? Sí, per què no? Què passa, no t'has banyat mai de nit? No. Et fa por, què? Et fa por? Va, David, va, que segur que està de puta mare, va. Va, vens o no? Vine, va. Va, vine. Que no t'entenc quan parles. No sé què vols dir. No sé ni si vols dir alguna cosa. Faig per entendre que... No. Torno a tenir el fill a casa. El teu fill. Sí. El teu fill és mort. Jo li he donat la vida altre cop. Jo la hi vaig treure i jo la he restituït. Hem passat uns dies de vacances, ell i jo sols. Vam tornar al mateix hotel, el mateix de l'última vegada abans que... Ens vam banyar de nit, mai no m'havia banyat de nit, amb pèl. És mort. És viu perquè jo vull que visqui. Ho he tornat a fer. Què has tornat a fer? He comprat roba pel meu fill. És que no me'n recordava. Mai no me'n recordo.
Sí, algú del carrer. No estic segura si li vindrà bé o no, no sé. Si la necessitava, li farà servei. Creus que això t'ajuda? Comprar roba? Donar a algú que l'aprofita? No sé, potser sí, però és que quan jo la compro no me'n recordo que el meu fill és mort. I el teu marit què hi diu? Res. Li ho he explicat, però no diu res. M'escolta, sembla que m'escolta, però no diu res. La meva dona parla al nen com si fos viu. Li compra roba, sabatilles. Vol enganyar-me. Vol fer-me creure que sap que és viu. Abans m'has dit que és viu, que ha tornat a casa. Sí, però això només ho sé jo. Ella no pot saber-ho. Només fingeix. Jo penso que... Jo no penso pas dir-li la veritat. Només jo sé la veritat. La veritat? La Bel és viu. La Bel és mort. Ja m'he vestit. Anem a passejar. No tinc ganes. No. Però si abans has dit que et trobaves bé, no? Podem ballar-nos? Estic cansat. Surt tu si vols, va. No, jo tampoc tinc ganes de sortir. T'avorreixes. Una mica. Vols tornar a casa? Demà. Vols dir tornar-hi demà a casa? Amb la mare. Sí, amb la mare, amb tu, tots tres. Va ser un accident. Ja ho Jo sé. estava aturat en un semàfor i el cotxe em va picar per darrere, amb l'embranzida just en el moment que tu passaves. Va ser un accident, un desafortunat Ja ho accident. sé, tots ho són de desafortunats els accidents. Ja ho sé. Mira, t'he comprat uns pantalons, un jersei i uns calçotets. Has crescut. He de comprar-te roba, els pantalons que tens ja s'han quedat petits, cap et va bé. Té raó la teva, has crescut. Des d'aquell dia has crescut molt. No m'agraden els calçotets que dus. No sé d'on els has tret. Te'ls ha comprat el pare? No, segur que no, perquè ell no s'encarrega mai d'aquestes coses. Sempre de saiola, que els has comprat tu. Ja tens 16 anys i em miro i penso que ja no ets un nen. Estàs tan maco. Estàs tan maco. T'agraden? Sempre hem comprat roba. I no t'agrada que te'n compri? Sí, però... No sé, t'estimes més d'una altra cosa, vols un rellotge? Sí. Molt bé, doncs ja te'n compraré un. Mon bravo. No, després. Com et trobes? Et molesta la llum? T'he portat unes galetes. Te les menges demà per esmorzar. Tens gana? Aviat et portaran al sopar. Estàs bé? Sí. Si pogués saber el que penses, el que sents, en què penses? En ell, oi? Jo també penso en ell. En ell i en tu. Sí. Demà tornarem a casa, oi? En ell i en tu. La mare ens deu estar esperant. La mare sempre ens està esperant. Ho sento.
¿Qué pasa, jefe? Una propineta, porfa. Jefe, una propineta, va. Va, que avui faig 16 tacos, el meu cumple, moltes